24 metres quadrats, ben comunicat. A 30 minuts del centre. Habitació amb dret a cuina. Dependenta, entre 16 i 18 anys. Cal enviar una foto. Envia currículum. Empresa líder al seu ram, busca... Sense experiència, abstenir-se. Classes particulars. Repartidor amb moto pròpia. Venedor a comissió. Animador cultural. Cambrer, juliol i agost. Noies amb bona presència. Torni un altre dia. Ja et trucarem. Busca. Busca! Ho sento, no he tingut Us temps. recolliré després. Després et truco. Després m'expliques, després t'ho porto. No puc. He quedat. Faig tard. Corre, corre, corre! Quina merda! Quin fàstic! Quin rotllo! Quin fall! No hi ha birres? Necessito un cafè. Passo de menjar peix. Un altre cop pasta? Sense ketchup no té gust de res. Que es perdin les pizzas. Un xupito! Un cubata! Una calada. Una calada? Una calada. No tinc pasta. Em dones pasta? Necessito pasta. Joder! Portar un justificant del metge. Retornar signat pels pares. Passa injustificada. Temps perdut. Fracàs. Teràpia. No em cridis. Escolta'm, no m'entra. Memoritzar. A les 9 examen. Només tinc 5 minuts. Entrevista amb el tutor. Canvi de tren. Vaga d'autobusos. Van robar la moto. Passejar el gos. Faig tard. Dormir. Dormir. Sortir. Son. Dormir. Rebaixes. Oportunitat. Oferta no acumulable, altres ofertes. Presentar el flyer a l'entrada. Entrades a meitat de preu, mitja hora abans. Majors de 18 anys. Majors de 16 anys. Passo. I ara què em poso? M'he engreixat. Estic fet a pols. Me l'estic fet pols. Què et passa? Què em passa? Què passa? Bueno, aleshores quedem. Quan? A tu com et va bé? M'és igual, i a tu? A mi també. Millor aquesta setmana o la que ve. Per mi no hi ha cap problema. Però pots als matins o per la tarda? Depèn. De què? Als matins tinc classe. Doncs millor per la tarda. Hi ha algunes tardes treballo. Quines? Dimarts i dijous. Doncs et sembla bé dimecres? Vale? Vale. A quina Ah, hora? no, espera. Dimecres treballo. No m'havies dit que treballaves dimarts i dijous? Ja, però aquesta setmana m'ho han canviat perquè dimarts és festa. Doncs jo aquesta setmana només puc dimecres. Si això pensava que anava qualsevol dia. No fotem! Jo aquest cap de setmana he quedat. Em vau dir que dissabte podria. Porto tota la puta setmana estudiant com un capullo. Dilluns ja vaig tornar a les 12. Em vau fer tornar a les 12 i només estava al bar de baix a la cantonada. Això no és sortir. Dimarts i dimecres vaig arribar tard, però perquè estava a la bíblia fent un treball. Culpa vostra per no comprar-me ordinador. Sóc l'únic de la classe que no té ordinador. Després no em vingueu cada dia que tinc una excusa o altra. Aquest cap de setmana surto i ja està. I us aviso, no penso tornar abans a les 6. I no se us acudeixi esperar-me despers. No sóc una criatura. Sempre esteu igual, no sé què us passa. Tan petit. Però de què teniu por? I la setmana que ve, com ho tens? Crec que millor, i tu? També. Quin dia? No ho sé. Ens truquem? Potser sí. D'acord. Em truques o et truco? Com vulguis. A mi m'és igual. Sí, a mi també. M'han dit que és millor quedar-te una estona ajupida després de fer-ho. Per què? Noia, no ho sé. Quina bestiesa. Potser és per no marejar-te si t'aixeques de cop. Vols dir? O potser és perquè tot vagi cap avall. El què? Dona, doncs tot. I tu de què dius? Que us segueixo trobant una bestiesa. Tu ho has provat.
Jo, què va? I tu? A mi no m'hi fiquis. Mira, jo no em faria cap cas. I si després resulta que Ostres, s'hi ha de pensar? i tant, i tant. Però com ho sabem si és veritat? Ho podríem preguntar. Tia, aquestes coses no es pregunten. Ho haureu de provar. Però com et passa, Ja, tia? amb tu no es pot parlar. És veritat. Va de llesta. I tant. Pots parar de fer aquesta rialleta que em poses nerviosa? Què dius? Ei, titot, Què passa, tio? ja ho veus, aquí apalancat. Ai, ja... Estic pelat, tio. I jo? Què fem? Doncs res, tio, res. El de sempre. Quina merda, És que no s'entenen. No s'entenen de res. Ja veus, es podrien enriar una mica més. I tant. Me'n va anar a la seva puta bola, tio, i ja està. Quina hora és? Per què? Per res. Som uns pringats, tio. Ja. Qualsevol dia me l'aspiro. Sí. Ai, sí. Jo també. Oh. Què és? Què? N'estic farta! És que ja no ho aguanto més! Aclareix-te! Passo de que juguis amb mi d'aquesta manera, ho entens? Vull dir, no sé, creix una mica. És que tanta intermitència cansa, saps? O hi ets, o no hi ets, o compto amb tu o no hi compto, però a mi tot aquest anar i venir em mareja. I em sento fatal. Ho pots entendre? És que et comportes com un immadur. Ara sí, ara no, defineix-te d'una vegada. Em sembla que no és tan difícil. Necessito saber que... Ei, per on vas? Espera, que encara no he acabat. Sí? Hola? Hola. Hola? Què em sents? Jo sí, tu. Ara sí. He pensat que... Digues. Sobre això de quedar, Què? que si ho tens tan difícil, Jo? com que em vas dir que... Em semblava que eres tu qui... Però si per mi no... A mi tampoc. Ah, Així doncs, què fem? no ho sé. Quedem? Vols? Jo sí. I jo també. Quan et va bé? A mi m'és igual. A tu? Demà. Llegir el diari. Fugir corrents. Estar informat. Tenir opinió. Mentides. Mentides. Desconcert. Més desconcert. Participar. Tenir veu. I vot. Pensar. Preguntar-te. Cercar. Llegir. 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 Franquejar fronteres. Persones. Humanes. Evolució. Poca. Lenta. Minsa. El mar es queixa. I el bosc.
i l'aire, sords, secs, muts. Prego per tu. Mato per tu. Moro per tu. Molts noms escrits. Sobre una pedra, en un mur. Ombres que fan por. Per cada llàgrima al cor. Faré una passa. Que deixi rastre.